Una altra accepció, de Peres a Peris. Saps que tu podries dir Peris, si volguessis? En sèrio? Sí, perquè l'adaptació històrica s'accepta. Peris, Peres, Peris, López, Llopis, per exemple. Sí, Sí, però jo no em ve de gust, saps? És que has de vigilar, perquè ara imagina't que si no vigiles pot sonar romà, perquè si et dius, per exemple, et dius Màrius Peris Llopis, comandant dels exèrcits del nord, general de les legions i lleial servent de l'únic emperador Marc Aureli. Clar, m'entens o no? Has de vigilar. Sí, és veritat. Llavors hi ha d'altres que el canvi es complica. Per exemple, la catalanització, la traducció literal d'un cognom no està prevista. Com, per exemple, puerta, porta. No cal. Això no es pot fer. No. De totes maneres, per exemple, si et dius Guarro, de cognom, tampoc cal que no toquis res, perquè què fotràs? Marrà, porcot... No, ho tens així. Vull dir, si et dius Luz cara cuesta, què diràs? Llum cara costa, o llum costa cara... Val més no tocar res, Va, un altre, de González amb accent tancat a González, de González amb accent tancat a González amb accent obert. Però això sembla portuguès, tio. González. També es rebutja, però jo penso que s'hauria d'acceptar, perquè quan veus, per exemple, Fernández amb accent obert, ja no dius Fernández, dius Fernández. Fernández, com el Fermí. Com el Fermí. Quan dius Gutiérrez... Dius gairebé Fernández, Clar. Gairebé dius Fernández. Clar, quan dius Gutiérrez amb accent tancat, dius Gutiérrez, però si el veiessis amb accent obert, diries Gutiérrez. El Gutiérrez. Hòstia, ves el Gutiérrez, què fot el Gutiérrez? Fot temps que no el veig, sí o no? El Gutiérrez, cony.